I ara anirem cap al Prat de Llobregat, però abans mireu aquestes imatges. Segurament les recordeu, són imatges que van aparèixer als telenotícies. Un dofí va quedar atrapat a la platja de Cunit. Els veïns van intentar mantenir-lo viu fins que van arribar els membres del CRAM. El CRAM és el Centre de Rescat d'Animals Marins. Tenen la seu al Prat de Llobregat. I avui els tenim amb nosaltres, l'Espartac és amb ells, per saber com treballen, de quins casos s'ocupen, quines són les històries més impactants que han viscut. Ens ho expliquen de seguida des del Prat. Espartac, com vulguis. Amb imatges absolutament fantàstiques que veurem, Xavi? M'acompanyen, com dèiem, per una banda en Ferran, que és veterinari, i també l'Elsa, que és la responsable de comunicació. Com esteu? Bona tarda. Bona tarda. Veiem aquestes imatges de Cunit. Hi ha un element importantíssim que també el destacava en Xavi, que és la col·laboració ciutadana. És a dir, hi ha un CRAM ciutadà, no?, que també quan veu un animal que ho està passant malament, doncs va allà, us crida, fins que arribeu vosaltres, li presta les primeres atencions. La veritat és que sempre que fem accions com aquesta, el que ens sorprèn realment és la gran acollida que té la ciutadania, els nostres voluntaris que s'hi aboquen a col·laborar amb nosaltres, i la veritat és que sempre estem sorpresos, però molt agraïts també, perquè sense ells no seria possible aquestes actuacions. El CRAM, instal·lat, com dèiem també, aquí al Prat, durant molts i molts anys a la comarca del Maresme, a Premià, si no m'equivoco. El Premià de Mar. I ara aquí des de fa 2 anys. És una d'aquelles entitats, el CRAM, de referència. Va ser la primera en intervenció, en recuperació d'animals al Mediterrani. Exacte. Això és fort, Això és una referència, una referència, la veritat és que sí. El cas de Cunit és únic? N'hi ha molts, hi ha molts casos que vosaltres us heu trobat en rescat de dofins, precisament. Sí, hi ha diversos casos al litoral català que passen, com hi ha hagut casos al llarg des del nord fins al sud, hi apareixen casos que fem l'assistència de forma molt semblant a la que va succeir a Cunit. Doncs fem desplai en tota la xarxa. Tenim imatges que les veiem de seguida. Exacte. Doncs fem una miqueta el mateix operatiu, és a dir, el cas de Cunit, que ara ha sigut més mediàtic i que el tenim tots més a la memòria, doncs és una mica el que es va repetint, si no m'equivoco, Fernan, són 15 aproximadament? Sí, o fins i tot més. En total, potser més de 30 animals per any acostumen a ser els cetacis que arriben a les costes catalanes, tot i que molts arriben morts, per desgràcia. Vius, potser podríem parlar entre 5 i 8 animals vius per any. I, lamentablement, no tots ells poden sobreviure. De fet, una incidència molt alta en mortalitat, molt poquets sobreviuen, com el cas de Cunit. Ja, això és així, és a dir, costa moltíssim fer-los viure, no?, i tornar-los al mar. Que m'agradaria veure, sisplau, aquestes imatges que us estic demanant de rescat d'animals. Exacte. Per què passa això? Per què no els podem tornar al mar en vida? En realitat, quan arriben ja a la platja, encallats, d'alguna manera arriben en un estat molt terminal o precomatós, i pràcticament és molt difícil fer alguna cosa per aquestes espècies quan ja arriben en aquest estat a la platja. No obstant, per part nostra, des de CRAM, és fer l'assistència, intentar, si pot ser, recuperar-lo, que hi ha hagut algun cas, que sí que s'ha pogut fer, i sobretot intentar investigar sobre les patologies que l'afecten per anar millorant una miqueta aquestes actuacions i a posteriori poder fer més per aquestes espècies. El que és interessant és veure que els dofins són animals que neden en grup, que cacen en grup i es necessiten entre ells per sobreviure, sobretot les espècies que tractem habitualment, el dofí llistat. I quan hi ha qualsevol petita malaltia o qualsevol cosa que l'animal no pugui continuar seguint amb el grup, que va més lent, un problema als ulls, un problema amb les dents o qualsevol cosa que es fa enrarir del grup, aleshores es debilita molt, deixa de menjar i encara fa que encara mengi menys i es debiliti més. I tot això es diu síndrome d'avarament, no està molt estudiat, però se sap una mica que aquesta és una possible causa, i després, quan està molt dèbil, arriba a les nostres platges. I aleshores, quan arribem, el problema és que no ens importa, en realitat, la causa primària, la primera malaltia. El que ens importa és estabilitzar l'animal el abans possible per fer que estigui rehidratat un altre cop i començar a estar bé, i després ja es començarà a pensar què va ser el que li va fer separar-se del grup al principi. El Mediterrani és mar de dofins? En què hi ha molts dofins, sí? Sí. Hi ha 3 espècies concretament de dofins. Sí, hi ha bastants cetacis. El dofins de petit tamany, tenim 3 espècies. El dofí molar, que és el que tots hem vist als zoos, aquest gris bastant gran. Aquest dofí de Cunit és una espècie que es diu llistat, que després veurem la maqueta, i després hi ha el dofí comú, que és més típic del sud del Mediterrani. I després hi ha altres espècies de dofínids, que no són els típics dofins, com els capdoia, que també són dofínids, però també tenen dents, que és la diferència una mica entre les balenes i els odontocetos, que són
els dofins, entre cometes, entre altres, i hi ha bastanta varietat, fins i tot grans balenes, rorquals, catxalots, fins i tot orques al sud de la península. Sí, allà a la zona del Port de la Selva també s'organitzen allò sortides amb vaixell a veure, no? Quan passen no fa massa, no? No, es fan periòdicament. De fet, hi ha empreses i embarcacions que ho fan perquè el públic pugui veure i gaudir d'aquests animals també. Anem a conèixer una mica més el que és el CRAM, aquesta entitat de referència, de quina manera actua quan els apareix un cas d'emergència. Aquí tenim una furgoneta i tenim molt material. Imagineu-vos que estem al mar, veiem un dofí arran de costa, actuem. Jo què faig? A qui he de trucar? Sí, el primer és la persona que veu el dofí fa el primer avís i aleshores s'activa tot el dispositiu mitjançant a instàncies de la Generalitat de Catalunya, s'activa el dispositiu rescat i aleshores agafem el que veiem, la furgoneta amb l'equip que veiem, amb l'imprescindible. Hem de tenir clar el telèfon al 112? 112, qualsevol persona que trobi un dofí o un cetaci, una tortuga marina amb problemes, truca 112 i ells dirigeixen una mica. Arribeu amb la furgoneta i aquí, escolta'm, un desplegament de primera, ja em direu. Què comencem per aquí? Sí, expliquem el primer que fem, una miqueta, quan arribem al lloc. També cal dir que és molt important que el primer que fa, o sigui, la primera assistència d'alguna manera el fa la xarxa de voluntaris que tenim al CRAM, que estan repartits per tot el litoral. Ells són els que primer van, abans que l'equip d'especialistes de CRAM, van i fan la primera assistència, és quan ens truquen d'alguna manera per dir-nos com està la situació, mentre nosaltres arribem al lloc dels fets. Aleshores, quan arribem, doncs comenta Ferran una mica quin és el desplegament. Sí, això, un cop arribem a l'ES, aquesta xarxa voluntària és molt important perquè els primers minuts de varament són els més crítics i un cop arribem hem de decidir una mica segons l'estat de la mar, l'estat de l'animal, què fem? Quines opcions tenim? Si està a la mar més o menys calmada i podem accedir a l'animal, reflotem l'animal, si està a la platja, com hem vist abans a les imatges. Si decidim estar les primeres hores a mar, muntem aquesta camilla que veiem, que és una camilla per poder estar amb l'animal el més tranquil possible a l'aigua mateix. Això ens ho hem d'imaginar a l'aigua, eh? Exacte. Això seria ple d'aigua. Això està surant a l'aigua. Exacte, molt bé. Amb l'ajuda entre voluntaris i especialistes del dofí, el que calgui, i aleshores, un cop ja passen els primers minuts, hem d'intentar rehidratar l'animal, i intentar estabilitzar-ho en general, sigui el que sigui el que li passi, que deu estar molt estressat, no? Està normalment o molt estressat o molt dèbil. Normalment quan arriben ja estan molt dèbils. Realment no es nota un gran estrès que es vol sortir, és tot el contrari, que tenen els ulls tancats, estan amb problemes nerviosos perquè de la mateixa debilitat fan com espasmes i convulsions i hem d'intentar estabilitzar-ho, rehidratar-ho. Un cop passen les primeres hores sí que podem decidir o si és un lloc perfecte doncs ens quedem com a Cunit, que era un bon lloc, o transportar-ho a un altre lloc més protegit, dins un port o alguna cosa, i ho transportem amb això que veiem, una camilla... Amb aquella camilla. Amb aquesta camilla. Si, per exemple, decidim o transportar-ho a un altre lloc, un port o alguna cosa, o a una altra platja propera o al mateix centre de recuperació, la camilla aquesta amb una piscina que va a la furgoneta. Sí. Perfecte. I aquí què passaria? Aquí quina és la feina que feu? Agafem el dofí amb mínim estrès possible i el deixa'l si vols. El deixaria aquí. Posem la camilla que està és una camilla especialment dissenyada pels cetacis. M'han entrat, ara sí, les aletes. Serà complicat, no? Perquè és que només que ho aixequéssim una miqueta us fixareu que just en aquesta zona, a sota, permet que les seves aletes quedin estabilitzades, podríem dir? Sí, que les aletes són una part molt, molt, molt sensible del dofí, perquè tenen una capa de greix molt gruixuda i les aletes és on fa l'intercanvi de calor. I els dofins, que estan en un lloc molt més fred, quan estan a la platja tenen molta calor i és una font d'estrès molt important. Que les aletes estiguin lliures, sense contacte ni amb lones, ni amb sorra, ni res, és molt, molt important perquè es refredi el dofí i es calmi. Hi ha un element que jo crec que us caracteritza de sempre, perquè es veuen imatges al Telenotícies. Jordi, que ens posin unes cadires aquí davant, perquè ara hem de parlar d'una de les activitats clàssiques vostres, que és el torna a casa. El torna a casa. Què és el torna a casa? Moltíssimes gràcies, José. Endavant, seieu. Què és el torna a casa? Perquè tenim unes imatges xulíssimes. Doncs el torna a casa, de fet, és l'acte públic que millor simbolitza una mica la nostra tasca, no? És totes les tortugues que arriben al centre amb algun tipus de patologia o problema, que les recuperem en el menor temps possible i amb la mínima interacció, doncs les alliberem, les reintroduïm en el seu medi natural i ho fem en un acte públic de manera que es faci una mica de sensibilització ciutadana envers el tema de conservació del medi marí i de les espècies marines. Aquesta és de la manera que treballeu, aquestes imatges que això just és un rescat
a mar obert d'una tortuga, que va venir amb una problemàtica, i això és un rescat, aquest és una miqueta complex, normalment no arriben... Aquesta tortuga es diu Capitán Barbosa, portava també... Sí, i tenim un munt d'algues que tenia tota la closca i tenia la closca trencada per un vaixell. I això és el que, com explicava l'Elsa, aquestes imatges van haver d'agafar l'animal bussejant des d'un lloc que es portava diverses setmanes i ara ja està llesta. De fet, es reintrodueixen aquest estiu. De quins problemes pateixen les tortugues? Què els hi acostuma a passar? Les causes més normals acostumen a ser diferent tipus d'interacció pesquera. Abans de parlar d'interacció pesquera, no vol dir que els pescadors siguin dolents en cap sentit. Són part de la solució, col·laboren molt amb nosaltres, per sort, i també ens ajuden a portar-nos als animals. I, per desgràcia, moltes tortugues es queden amb hams de palangre a la boca o a sofa, que és una causa molt gran. També xarxes d'arrossegament, diferents tipus d'interacció pesquera. Després parlarem del tema de la pesca, que de vegades provoca aquesta mena de problemes, no? Però hem parlat de dofins, hem parlat de tortugues, amb què més treballa el CRAM? També treballem amb aus marines. Les aus marines a Catalunya estan coordinades per la Generalitat i ho porten a un centre a Torreferrussa, i nosaltres oferim el suport per aus marines. En general, no totes les aus. Tenim uns aviaris especials amb aigua salada, per aus patrulejades, per exemple, que és un cas bastant comú, o fins i tot també AMS o diferents altres malalties. Per tant, tipus d'aus, quan parlem d'espècies concretes... Algunes protegides, com pot ser el mascarell, o el cor marí, o les alques, són espècies que acostumem a tractar, també xatracs, o fins i tot també tenim gavines, que encara que no estiguin protegides, també les atenem. Estem veient unes fotos que em vaig quedant allò fixant-me amb aquestes amb les aus. fotografies. Mira, justament aquesta és una au que després de recuperar-se al centre de recuperació la vam alliberar davant a la platja justament del Prat. I aquí és com vola, que és una imatge molt simbòlica i que ens fa especial il·lusió perquè és al final una recuperació positiva en aquest cas. I això, aquesta recuperació positiva per vosaltres i que et provoca tu aquest somriure, també ho voleu compartir amb gent. Quan feu alliberaments com aquest, amb les tortugues, insisteixo, el que deia abans, el tinc molt present, voleu que vinguin la gent perquè tingui la consciència de que aquell animal en un moment determinat ho va passar molt malament i un cop ha estat recuperat, curat, es torna al mar i en fem una festa, no? Exacte. Una de les nostres línies d'actuació fonamentals és precisament l'educació i la sensibilització en aquest sentit. És una part fonamental, transmetre a la ciutadania els nostres valors i la nostra passió per conservar els nostres mars i oceans i tenir cura d'aquestes espècies que habiten en l'ecosistema marí. Amb imatges de fons marí ens permet parlar de les traves que moltes vegades es troben aquests animals. Ho apuntàvem abans. El món de la pesca, jo soc d'aquests que penso que els pescadors són els que cuiden més el mar, ho tinc claríssim, però clar, tenen una activitat que de vegades sense voler-ho, perquè saben molt bé quines zones treballen, però de vegades sense voler-ho, amb l'arrossegament, per exemple, es fereixen alguns d'aquests animals. Ells també, per sort, accedeixen a adoptar mesures de mínim impacte en aquest sentit. El mateix palangre, molts pescadors estan començant un projecte que enguany estem fent a reduir l'impacte dels SAMs tallant el sedal de l'ham molt arran de boca, per exemple, que és una de les mesures que s'han proposat per reduir els problemes dels SAMs. Des dels orígens de CRAM, realment, vull dir, sempre hem estat treballant molt a la vora dels pescadors. És a dir, entenem que són part de la solució, que són ells els que estan a primera línia de mar i els que realment poden fer d'entrada ja un cop de mà, i sempre hem mostrat una gran predisposició amb nosaltres, han col·laborat i, de fet, continuen col·laborant. I aquest projecte que vam començar fent no només a Catalunya, aquest any l'estem ampliant a través d'un projecte europeu, l'estem ampliant arreu de l'Estat. I aleshores és una formació, és molt a tu, és a dir, amb el pescador, i la veritat és que és molt positiu. Taurons. El cinema ha fet molt de mal. Ens ha espantat, en alguns casos, més del compte. Mediterrani, també zona de taurons. Vosaltres, al CRAM, heu treballat molt arran de costa amb arribada de taurons, malferits, potser? No és un tipus d'animal que acostem a rebre com un dofí o un au en recuperació, però, en canvi, sí que som conscients de la problemàtica, que potser no és tan visible que arriben a les platges, però és molt important. Com el tema d'algunes pràctiques que es fan arran de la sobrepesca o, en general, protecció del seu medi ambient, des de CRAM intentem apoyar-ho tot
el que puguem. Precisament nosaltres vam fer l'any passat una exposició itinerant que parlava la temàtica sobre taurons, que ara mateix es pot visitar al Centre de Recuperació d'aquí del Prat, que va ser una mica sobre aquesta temàtica, de passar una mica, de veure la visió que té el gran públic del tauró com un gran depredador, realment a veure'l com una víctima realment del que és de la interacció humana, no? A través de la sobreexplotació, de la pèrdua progressiva del seu hàbitat. El millor consell, si em trobo un tauró, encara que tu em diguis que està mal ferit i que, pobre, ja no pot tirar endavant, el que he de fer és marxar corrents? No, marxar corrents no, mantenir la calma. Marxar corrents és el pitjor que puc fer? Bueno, el problema justament és això, que pensem que tot és com la pel·lícula de tauró, però en realitat els taurons són animals que estan molt mar endins, alguna vegada venen, i hi ha normalment taurons, però no som nosaltres part de la seva dieta ni de la seva alimentació, i no acostumaríem a trobar-nos en aquest cas. Si ens trobéssim, amb molta calma, òbviament, sortir, avisar com abans, al 112, i miraríem a veure què podríem fer. com procedim. Cram, hem explicat de quina manera actueu, quan us truquen, a través del 112, com s'activa tot i de quina manera intenteu recuperar aquest animal. Però el Cram també és la part de clínica, diguéssim, al vostre centre, en tenim imatges de com treballeu allà, per definir la feina que feu al vostre espai aquí al Prat. Quina seria la definició? Doncs, com hem dit abans, la part de clínica i recuperació, instàncies de la Generalitat de Catalunya, i després hi ha una segona línia important, que són projectes de conservació i investigació. I això s'ha de destacar. I això s'ha de destacar, que és entorn d'espècies i hàbitats marins amenaçats, en coordinació i cooperació amb altres entitats, tant d'àmbit nacional com internacional. Pel que fa a la formació, què em I el que diries? fa a la formació, fem cursos de formació especialitzats per tot el que és l'àmbit de veterinària i de biologia, i després fem una línia molt important, que és la línia d'educació, que venen milers d'escolars cada any al nostre centre, on fem tot tipus de tallers temàtics sobre entorn la conservació marina, i també visites de particulars, que venen al cap de setmana en família o venen adults sols per una miqueta conèixer els nostres pacients i la tasca que donem a terme i una mica transmetre els valors i què hi poden fer ells per d'alguna manera col·laborar per la protecció del medi marí. Investigació, també. També, exacte. exacte. És el més destacat. També. Ens acostem aquí perquè això és una forma de mostrar segurament als més petits el que tenim, el nostre mar i el que hem de preservar, que sí? Exacte. Justament aquestes simulacions del mar és una cosa que es treballa, és un taller temàtic que es treballa amb els nens quan venen a les escoles a visitar-nos, que és una miqueta la demostració de la gran biodiversitat que tenim al mar Mediterrani, les múltiples espècies que tenim i una miqueta com afecta les amenaces en aquestes espècies i la regressió dels ecosistemes. Elsa Ferran, moltíssimes gràcies. Aquest aplaudiment per ells, Gràcies. sisplau. Gràcies. Molta força al Tram, ara ja instal·lat des de fa 2 anys aquí al Prat, Xavi. Sí, senyor. Gràcies, Espartac. Demà hi tornarem. Que vagi bé. Adéu. Us esperem aquí al Prat. Que vagi bé. Diem adéu a l'Espartac. Dir-vos que demà tindrem taula de savis. Sebastià Serrano, Àlex Rovira i Francesc Torralba. Segur que ens diran coses que valdrà la pena d'escoltar. Gràcies per haver-nos seguit una tarda més des de casa. Gràcies al nostre públic, avui ve de Sant Celoni. Us esperem demà, que serà dimarts, però nosaltres, com cada dia, farem un divendres. Adéu!